tothom! Ara que tots esteu a casa i esteu en família i teniu molt i molt de temps per jugar, per fer manualitats, per fer aquells postres que tant ens agraden i també per endreçar, que també cal. Doncs això és el que vaig fer jo ahir. Vaig endreçar el meu calaix dels mitjons i al costat d'uns mitjons que tinc a ratlles blaves i verdes, mireu què vaig trobar. Sí, és una capsa de llumins, però no una capsa qualsevol. És la capsa on transportem el Pocason, el nostre amic, quan anem a les cases a explicar contes. Però sabeu què passa? Mireu, que ara està buida. I les entre tres, que són la Imma, la Rat i la Carme, no podem ara anar a casa vostra a explicar-vos històries. I estem una mica tristes. Però el nostre amic, el Follet Pocason, que sempre té unes idees genials, va tenir una de molt bona. Visitar-vos per les xarxes. Sí? I així ho farem. Sí, el Follet Pocason ens estima moltíssim. De fet, quan nosaltres anem a la casa dels nens i nenes a explicar històries, ell ve amb nosaltres. El passem a buscar. Avui ha vingut aquí. Que el voleu veure? Mira, Follet. Mira. Ui, és més bonic. Però, veieu? Ha vingut protegit, Com que ha hagut de sortir al carrer, s'ha posat una mascareta. Molt ben fet, Follet. Nosaltres, quan resulta que podem anar a les cases dels nens i nenes, ens l'emportem, perquè ell així pot escoltar moltes històries. I llavors, a casa dels nens i nenes, ell es pot asseure a la falda de qui vulgui. I tots escoltem. Però ara no podem anar a les cases. I, de fet, ell ha de tornar de seguida a casa seva. Com que el Follet de veritat se n'haurà d'anar corrents cap a casa seva, perquè ja ho sabeu que aquests dies no pot sortir ningú. Quan nosaltres us expliquem una història, anirem acompanyats d'un altre follet. Perquè vosaltres ja ho sabeu, oi? Que el follet autèntic, en Pocason, viu amb una família? Doncs mireu, qui ens acompanyarà quan expliquem contes serà aquest follet, el Follet de Ganxet. La Rat, la Carme i jo ens agrada tant tenir en Pocason a la vora que vam pensar que no sabíem si resistiríem tants dies sense el follet. Així doncs que ens en vam fer un de ganxet per tenir-lo més a prop i ens acompanyarà sempre que expliquem un conte. Així doncs, famílies, prepareu-vos. Orelles ben obertes, ulls ben oberts, cul enganxat a terra, que comencen les històries. El Teatret del Serrallo ens ha convidat a explicar-vos històries. I jo avui, la Rat Cebrián, us n'explicaré una. El Follet Pocason l'està escoltant. Us explicaré el regal de la princesa. Resulta que hi havia una vegada una princesa que estava a punt de complir de fer els 18 anys. 18 anys són molts anys i és una edat molt important perquè representa que ja pots fer moltes coses, que ja ets una persona adulta, responsable. Era tan important que el pare d'aquesta princesa, el senyor rei, volia fer-li un regal que realment li agradés molt a la princesa i li preguntava: «Filla, tu què vols que et regali?» I ella deia: «No ho sé, pare, és que tinc de tot». I és veritat, tenia tot el que podia desitjar i més. Llavors, pobra, no sabia què dir-li al seu pare. «Però digue'm una cosa que et faci il·lusió». I de matí, de tarda, de nit, a tota hora, el pare, quan se la trobava pel palau, li deia: «Fill meu, recorda que m'has de dir què vols pel teu aniversari». I els pares, ja sabeu com som de pesats els pares,
El cas és que, pobre, al final, cada vegada que se'l trobava li feia la mateixa pregunta i al final, per treure-se'l de sobre, el rei li va dir, doncs mira, saps què m'agradaria molt, pare? I el pare, oh, què? Digues què t'aconseguiré? Doncs ella va dir, una estrella que no hagi vist mai ningú. El rei va pensar, caram, i això no ho compro, on ho vaig a buscar? Pobre home, s'apropaven els dies, s'acostava l'aniversari de la seva filleta i no tenien regal. Catxis. El rei el que va fer fer un pregó per tot el seu regne. Aquell qui porti a palau una estrella que no hagi vist mai ningú, es podrà casar amb la princesa. Caram! El rei es pensava que hi hauria un munt de nois amb estels per la princesa. Però, esclar, la cosa no era tan fàcil. A palau, una nit, es varen sentir uns trucs a la porta. Obriu al palau! Obriu! Resultava que un astrònom, aquells senyors que amb un llarga vista miren els estels, els planetes, resultava que havia descobert un estel nou. De seguida van despertar la princesa i li van passar llarga vista perquè ella pogués mirar aquell estel que no havia vist mai ningú. El rei li va dir, filla meva, saps què farem? Li posarem el teu nom. Ai, quina meravella de regal! Gràcies, senyor astrònom! L'astrònom era un senyor vellet, però, esclar, ella, la princesa, va mirar per llarga vista i aquell senyor no li agradava gaire. I va dir, però pare, jo et vaig dir un estel que no hagués vist mai ningú i el senyor astrònom ja l'ha vist abans que jo. Doncs és veritat. Llavors va dir el rei, senyor, ho sento molt, però el requisit era aquest, que no l'hagués vist mai ningú, ni vos. Aquell senyor va marxar, es varen posar altre cop a dormir i l'endemà igual. El rei pensava, però és que vols dir que no trobarem el regal de la princesa? Sort que aquella nit, quan tothom dormia, obriu les portes de palau! Varen obrir-les i sabeu què? Hi havia un pescador que portava un cistell i dins d'una xarxa li va dir a la princesa que allà hi havia la seva estrella. Aquell noi, però, tampoc no li agradava gaire a la princesa. I el cas és que ella va obrir el cistell, va desplegar la xarxa i, efectivament, hi havia una estrella de mar, però va dir, però passa altre cop el mateix. Aquest estel ja l'ha vist, aquest pescador. Ui, és veritat, va dir el rei, quina mala sort. El cas és que es van posar tots a dormir i l'endemà el rei pensava, no, només falten 2 dies i no tinc el regal, a veure si algú aquesta nit... No sé com era, però trucaven a la nit. El cas és que aquella nit van anar a obrir i hi havia en Joan. En Joan era un pagès que tenia vinyes i tenia avellanes i assegurava que portava el regal per a la princesa. Ell que sí, li va dir, princesa, abans de res, bona nit. Em sembla que tinc un estel que no ha vist mai ningú. Vols dir, mira que n'han vingut d'altres
I no, va dir la princesa, que de seguida se'n va agradar. Ell, en Joan, sabeu què va fer? Es va treure de la butxaca una poma. Una poma preciosa. I va dir, majestat, princesa, guaiteu què farem. Va agafar en Joan un drap amb els colors de l'arc de Sant Martí per recordar-nos a tots que tot anirà bé. Doncs va agafar aquest drap i va posar la poma a sota. Tots deien, ai, què passarà? I en aquell moment el Joan va agafar un ganivet. No patiu, no patiu, que tot està controlat. I en Joan, sabeu què va fer? Va anar tallant la poma, a poquet. I tothom deia, oi, ara què passarà? Ara què deixarà de passar? I tot d'una, en Joan va cridar a la princesa i li va dir, veniu cap aquí, a veure què trobeu. I la princesa estava tota intrigada i pensava, ai, que hi hagi un estel, que aquest noi em fa força el pes, Mireu, anava a mirar jo l'estel que hi ha aquí dins, però més m'estimo que els primers a veure l'estel, aquell dia va ser la princesa, però avui més m'estimo que sigueu vosaltres. Per tant... Oh, sí! Aquell pagès, en Joan, havia trobat l'estel que buscava la princesa. I ella va dir, m'encanta aquest estel, ara ja ens podríem casar. Però el Joan va dir, oi, escolteu-me una cosa. Primer comencem a ser amics i si la cosa va bé ja en parlarem de casament, Ja en parlarem, jo les coses me les penso molt. Però, mireu, aquell aniversari de la princesa va anar molt bé i va ser molt alegre i sabeu qui estava content? Estava content el rei perquè havia trobat el regal per a ella i també la princesa perquè de moment havia trobat un príncep o si més no, un amic amb molt d'enginy. I això val la pena conservar-ho.